Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? En directe des de RAC1.org connectem amb Ferracotxe per saber exactament què hi passa. Què hi passa? Que demanen que duri més la secció de Ferracotxe. No, doncs mira, no. Una mierda. No pot ser. No pot ser. Ja, que ho fem cada dia, que això... Ja, acabarem... ja hi haurà un programa de Ferracotxe. I tant. Una hora sencera, sí, RAC1. Sí, sí. I no descartem que un dia en fem un d'especial només de Ferracotxe. Una segona hora especial Ferracotxe. Tot Ferracotxe. I prou, eh? Divendres. Tot Ferracotxe. Però de moment ja està bé, i passem cada dia, i si voleu veure més, entreu en el Ferracotxe i llegiu. Entreu Ferracotxe, feu-vos socis de Ferracotxe, no és fàcil. Ja feu-vos surmanos. Feu-vos surmanos, home. El món necessita més surmanos. És unió, és germanor. Mireu, nois, de què parlaven ahir a altes hores de la nit. Escolteu, mentre hi havia els partits de futbol, sí, on Surmano crea el tema. Pepe Domingo Castaño acaba de llamar retrasados a los murcianos en la COPE. Què dius, ara? Me'n vaig quedar de pasta de moniato. Em sorprèn molt de Pepe Domingo Castaño. Ho has llegit? Un tio que sempre està cantant, sempre està alegre, clar, que és positiu, ha d'insultar així una comunitat de l'Estat. Mireu, ho explica una mica al Surmano, perquè aquí ja sabeu que Ferracotxe sense proves no val res el tema, no? Diu, están con el fútbol, y José Francisco, árbitro murciano que trabaja ahí, decía que perdón por no comentar unas jugadas, pero que iba con retraso. Y va y dice Pepe Domingo, y en Murcia más. No, clar, és que no tenim més context d'aquesta conversa. No, és això, no sabem, però molta gent ho ha llegit, eh? Ai. I un sormanamente diu, lo he oído y me cago en su puta madre. O sigui, enfadat. Sí, clar. Enfadats, deu ser de Múrcia. És normal. Bé, un altre tema, temes de protocol a Ferracotxe n'hi ha molts, després en Xavi potser ens ajuda amb aquest tema, perquè diu, sí, ¿es de mala educación dar las gracias al camarero? No contestis encara, Xavier, perquè després explica. El senyor diu, estava jo en una boda, le di las gracias al camarero cada vez que venía, claro, y un tío que tenía al lado me dijo que era de mala educación, que al camarero en esos eventos no hay que darle las gracias. Aviam, la veritat, el primer cop que ho sento a la meva vida. A veure, tu, Xavier, que et mous més en events on hi ha cambrers al teu servei. Si són esdeveniments importants, sí, com gales o això, no s'ha de donar les gràcies. Però si és en el bar que hi vas cada dia, sí. Esclar, sí. Però el bar de cada dia... Carlos, gràcies, Carlos. Això sempre, gràcies, Pepe, Antonio. Pepe, Antonio, Ángel, la carnita cruda... Germán, gràcies. De veritat, eh? Ara quan anem a aquest gallego que anem nosaltres aquí del barri, en Xavi ja només li falta saludar, doncs no sé què dir-te, a la noia de la cuina, perquè és que ja saludes a tothom. Ah, jo vaig saludar el cuiner l'altre dia. Sí, vas entrar dins a saludar-lo. Sí. Però qui té avantatge per entrar a taules? Servidora. Sí. A qui serveixen primer? A servidora. Servidora. Sempre. Ja està. Sí, per tant, sí, els de cada dia els hem de donar les gràcies, saludar-los a tots. I llavors, quan anem a un casament i et porten uns canapés, una cosa, no has de dir gràcies. No, perquè ells mateixos no volen ser vistos. Ah, per tant, fan una tècnica japonesa, que és no existeixo, és es tanquen els ulls, fan veure que no existeixo, sí, perquè és una tècnica japonesa, eh? Sí. Perquè tu tota l'estona tu has de turubar, servit i retirat, clar, sense que t'adonis que ho ha fet una persona. Com si uns fantasmes anessin, sí, per allà servint per a la això, gent. Per això van habitualment de negre, o van, sí, de colors foscos, no? Ah. Els cambrers, perquè no, per camuflar-se. Haurien d'anar vestits de camuflatge. Sí. Ai, sí. Llavors sí que no els veuríem de res. Sí. Negres com vas tu, avui. Que no t'adonis... Jo per els pantalons els porto clars. Ah, vale. No sóc mossèn Quim, encara. El cas és que no ha sentat bé això de no donar les gràcies, clar, entre la gent de Ferracotxe, que és de classe mitja, classe mitja baixa. Jo ho seguiré fent, m'és igual. Sí, jo sí, veig un cambrer, que, sí, encara que no em donis res, gràcies. Gràcies, sí, gràcies per ser aquí servint-nos, ja, no? Està. I un dels germans li ha dit, canvia el título de l'hilo por me senté al lado de un gilipollas. Que no els hi va semblar gens bé, això. Vinga, i acabem amb el tema que més pàgines ha generat en les últimes hores és... ¿Cómo os depiláis las cejas? ¿L'ha plantejat un home o una dona? Un home. Con pinzas. Un home. Sí. Bueno, con pinzas. Con pinzas. Clar. Però se suposa que sí, no? Que es fan pinzas. Home, no faràs tot amb cera. Bueno, no sé que no hi hagi una tècnica láser. No sé, hi ha futbolistes que se'ls veu que s'han fet alguna cosa estranya a les celles. I allò no sembla pinces, o vaja, són moltes hores de pinces. O mujeres i homes i viceversa, que ara ho estan fent. També. Veus cada cara que sembla un quadro de Modigliani. Bé, us juro, el que més vulgueu, que el primer missatge és... Ai.
con la polla. No, no, no. Però de veritat, és que no, és que no ho poden evitar. Jo crec que no ho poden evitar de cap manera. És que vegades... Sí, me gusta mucho. La grolleria els pot, eh? És la grolleria els pot. És que no ho poden evitar, no ho poden evitar. Després hi ha una altra persona que ho ha fet molta... Hi ha hagut molt de xiste, no? Con alicates, con una desbrozadora... Sí. No lo sé, soy heterosexual... Bueno, amb fil, no? Hi havia una depilació que feien, sí, els pèls... Els agafaven amb un fil. És que més oriental i en principi fas menys mal al pèl. Però és que encara no entenc. O sigui, t'emboliquen un fil pèl per pèl i te'ls estiren. Pèl per pèl, com si fessis, sí, un nus i... Si no, si va borratxo, t'agafa el coll i adéu, bones tardes, no? I un senyor ha fet la resposta més llarga, era difícil fer-la amb aquest tema, però diu, úntate la cara y el nacimiento del cabello con amianto líquido. Lo venden en el Leroy Merlin. Luego coge un bote de laca o algún aerosol y un mechero y apunta con el primero a las cejas, interponiendo la llama encendida del mechero. Este método es un poco peligroso, pero una vez que pillas práctica, también te sirve para decir no a esos molestos y antiestéticos vellos que nos salen en el ano, el pubis y el escroto. Oh, por favor. Si ya solucions per tot és a Fora Cotxes. Gràcies, Jair. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. I a tardes a subscriure't surt. I deixa un comentari.